Fet fins ara, el Badalona només havia guanyat un partit a la Lliga, el primer al camp de l'Oriol. Els de Miguel Alvaret ahir rebien a més un líder sòlid, com el Sant Andreu, però els escapolats ahir es van reivindicar. Tot i la derrota 1-0, els andreuencs continuen al capdavant de la classificació. Dues faltes per començar amb resultat semblant, totes dues del Sant Andreu al camp del Badalona, en un partit en què les ocasions clares i el joc vibrant es farien esperar fins als instants finals. De camí, mentrestant, una altra falta, treta per Santi Amaro, va ser molt profitosa pel Badalona. Una diana que al capdavall els acabaria donant la primera victòria a casa. Els quadribarrats acabarien amb 10 per l'expulsió de Rueda en el minut 58. Del que quedava de partit destaca aquest contraatac conduït per Xavi Molist i que Torres va enviar al fons de la xarxa, però que va quedar anul·lat per fora de joc. Els de Miguel Álvarez van tenir en l'actuació del porter una mà providencial que els va salvar de l'empat en temps afegit. Yo me quejaba de que el minuto 94 le damos la posibilidad al Gramenet después de matar el partido, un pelotazo largo del portero que te puedan hacer un 2 contra 1, ¿no? Eso no se puede conceder en segunda B ni en ninguna categoría. Pero yo creo que el equipo ha mejorado mucho defensivamente en muchas cosas. Ya te digo, creo que hemos hecho todo para por lo menos puntuar, pero bueno, no hemos tenido el acierto allá en los últimos 5 metros, ¿no? Aparte del gran paradón de Rubén en una de las últimas acciones, ¿no? La visita al camp del Centenari ha significat la primera derrota del Sant Andreu a aquesta Lliga.